Hola, soc Remigi Palmés, formador de Direcció d'Empreses i Comerç Internacional de la Cambra de Comerç de Lleida. Us vull presentar aquesta nova edició d'Incoterms avançats que farem el proper dia 22 del 9. És una sessió de 5 hores d'Incoterms avançats, que tindrà un cert coneixement dels Incoterms, però a partir d'aquí veurem com s'apliquen d'una forma real. Veurem, per exemple, per què no s'hauria d'utilitzar un foc en un contenedor, o quins són els perills de fer una importació en CIF i en CIP. Podem utilitzar aquests documentaris amb un DDU, és donar respostes a totes aquestes preguntes i totes aquelles altres que vosaltres tingueu amb Incoterms, però també de comerç internacional. Espero que aquest seminari sigui del vostre interès. Si voleu més informació o voleu fer la inscripció, parleu amb la Cambra de Comerç. Si teniu alguna pregunta sobre la matèria, us podeu posar en contacte amb mi amb l'email que teniu aquí sota. Si penseu que aquest seminari pot ser d'interès per a una altra persona de la vostra organització o d'una altra organització que coneixeu, li podeu reenviar aquest email. Espero que ens puguem veure. Gràcies.